Hola, molt bon vespre a tots. Ens trobem avui per parlar de Calypso. En aquest cicle de chill-outs de mites i art que estem fent amb aquest Instagram en directe des que estem amb aquest problema de la Covid, en aquesta tongada de tardor estem repassant Dones de l'Odissea. En la darrera sessió vam parlar de Circe, avui parlem de Calypso. Al novembre parlarem de Nausica i al desembre tancarem aquest cicle de Dones de l'Odissea amb Penèlope. Veieu que ho estem fent en format apaïsat i avui, intentant millorar la projecció de tot plegat del directe, hem tret la possibilitat de poder fer comentaris, perquè si no tots ens dèieu que estava el comentari tapant la imatge de l'obra d'art quan jo estava intentant fer el comentari. Això per una banda. I per l'altra seguim amb el sistema apaïsat perquè en vertical tot es converteix en molt més petit i llavors qualsevol detall encara es fa molt més complex d'observar. Avui a Vilanova m'han dit que hi ha una manifestació a aquesta hora, per tant dono la benvinguda i agraeixo a tots els que esteu aquí, tant de la meva ciutat com de fora. I pels que no sabeu de què va o és el primer cop que us connecteu, les sessions de chill-out, a partir d'una figura femenina de la mitologia, repassem com aquest mite s'ha tractat en diferents moments en història de l'art i anem fent algunes reflexions que ens afecten més a tots plegats. Em disposaré ara a començar a parlar de Calypso, que és la figura femenina que ens ocupa avui. Me'n retiraré una mica perquè pugueu veure millor les imatges, a veure si aquesta vegada ens enfoca bé amb les llums que hem anat disposant. I aquí, aquesta imatge, que és la que hem fet servir per la difusió, veieu aquesta figura femenina d'esquena, que després la tractarem, per introduir-nos en aquest personatge que és una de les divinitats, que a l'Odissea s'anomenen nimfes, que es troba Odisseu en el seu camí de retorn a Ítaca. Per fer una breu introducció, molts de vosaltres ja me l'heu sentit fer en altres ocasions, estem parlant d'aquests poemes èpics, aquest Homer, que ja és un gran nom en la literatura universal, ens l'hem d'imaginar, com moltes obres d'art l'han copsat, com un aeda, aquesta mena de rapsodes de l'antiguitat que anaven amb el seu instrument de corda recitant, rapsodiant aquests cants, perquè tant l'Ilíada com l'Odissea tots sabreu que no són el que tenen, no són capítols, sinó que són cants, perquè es cantaven amb cercles així de petits. De fet, com diu l'historiador Finlay, que ja té obres molt clàssiques sobre el món grec, cap altre poeta, cap altra figura literària en tota la història ha ocupat en la vida del seu poble el lloc que va ocupar Homer. Homer formava part de l'imaginari de tots i formava part de l'educació de tots. Per tant, una mica com nosaltres, quan algú es disposava amb un cercle d'aquests petits a escoltar les aventures d'aquest Odisseu o Ulisses en la versió llatina, en el fons ja sabia el final. Per tant, perquè ens situem, si la Ilíada ens parlava d'aquesta guerra de Troia, que va tenir una durada de 10 anys, la Ilíada comença en el darrer any d'aquesta gran guerra. L'Odissea, com ja hem comentat, com ja hem parlat en el capítol de Circe i en la sessió de les sirenes també, és aquest llarg camí de retorn. En la sessió anterior vam veure Circe, en aquest cas nosaltres veiem com les fonts la situaven entre Roma i Nàpols, però en aquest mapa la veiem aquí, i la illa de Calypso en aquest mapa el veiem aquí. Però com sempre, com estem parlant del món mític, que és un món metafòric, en altres mapes trobareu un tipus de ruta una mica diferent. En el fons, en el cant 5 de l'Odissea, ens parla que ella viu en un lloc on els homes que fan sacrificis als déus no estan a prop. Per tant, estem parlant d'una illa remota que, a més, es descriu amb prats de violes i julivert, per la qual cosa
també veureu que hi ha autors que la situen just al final de l'estret de Gibraltar. Suposo que recordareu la Isla Perejil, que durant un temps va ser coneguda. No entrarem en el tema. Però en tot cas, aquí, al costat de les columnes d'Hèrcules. De fet, Calipso és filla d'Atlas i Atlas dona nom a aquesta serralada del nord d'Àfrica. Ara no entrarem en la gènesi del naixement, perquè avui només tenim mitja horeta, però sí que perquè ens adonem des de Troia, que en el mapa la simbolitzen amb el cavall, fins al seu retorn a la illa d'Ítaca, tots sabem, també pels versos de Cavafis, la cançó de llac, aquest llarg recorregut d'Ulisses de retorn a casa. La paraula grega és nostos, el retorn. També veureu com ja aquí el situa en una illa imaginària cap a l'occident, és a dir, cap a on el sol es pon. I el que sí sabem, perquè l'Odissea ens ho explica, l'Odissea no és l'única font que parla de Calipso, però és la principal, i en el món de les figures femenines de la mitologia clàssica està clar que la Circe i Calipso sempre s'associen a aquestes aturades que fa l'heroi Ulisses de retorn. En el cant 7 de l'Odissea ens explica que roman amb Calipso 7 anys. En aquesta illa d'Ogígia hi està 7 anys. En la darrera sessió descrivíem a Circe, que tenia aquests poders de transformar les persones en animals, com una seductora, i amb Circe hi va estar només un any, una roda solar, 12 mesos. En aquest cas, quan parlem de Set, abans d'entrar en matèria, volia fer un petit incís, perquè quan en el món mític, o fins i tot en els llibres sagrats, ens trobem aquesta mena de xifres, Set és un símbol per si mateix. De fet, hi ha fonts que parlen d'una altra quantitat d'anys, però 7 és simbòlic, perquè 7 està fent referència a un cicle. A la Bíblia, el 7 com a número simbòlic també surt moltes vegades. En la nostra tradició, el Senyor va crear el món en 7 dies, o el temple de Salomó es va crear en 7 dies, i el 7è dia és la coronació d'aquesta creació. En aquest cas, aquest número 7, amb el qual estem parlant d'un període llarg, perquè Ulisses està 10 anys retornant des de Troia fins a Ítaca, si està amb ella 7, estem parlant d'una gran quantitat de temps que transcorre amb aquest personatge enigmàtic definit com a nimfa. Però fixeu-vos que 7, per ells, era fins i tot un cicle còsmic, perquè des de la Terra, amb ulls despullats, és a dir, sense l'ajuda de cap tecnologia òptica, el que veien a l'antiguitat eren 7 planetes errantes. Veien la Lluna, que és un satèl·lit que creix i decreix, és molt fàcil d'observar, Mercuri, Venus, el Sol, Mart, Júpiter i Saturn. Per ells, des d'aquí, observaven això en uns determinats moviments que feien una pauta. Per això es parlarà de 7 cels, de 7 esferes celestials, com de 7 nivells en aquest cel. Fixeu-vos que avui dia, que ja sabem que hi ha un sistema solar, veiem aquests 7 planetes, perquè Urà, Neptú i Plutó, fins que no va haver-hi una òptica desenvolupada, tecnologia desenvolupada, no es va poder veure. Per tant, pels antics, el cel s'acabava aquí. Fixeu-vos que Júpiter correspon al nom Zeus en grec, i fixeu-vos que és el gran. Això també té la seva simbologia. El planeta més gran és el gran déu del cel. Saturn és Cronos, és el final. I avui vull que us fixeu en Mercuri, perquè ens sortirà en la nostra història de Calipso. I Mercuri, a part de ser petit, és el que està més a prop i, per tant, és el que dona tombs més ràpid. Si nosaltres, des de la Terra, triguem 365 dies en fer tota l'òrbita, els que estan abans triguen menys i, per tant, van més ràpid. Els que estan després triguen molt més. Quan més lluny, molt de més temps en donar un tomb. En tot cas, quan parlàvem de 7 com a cicle, fixeu-vos que nosaltres encara tenim una setmana que ens pauta molt aquestes agendes del segle XXI. La setmana
És un cicle de temps que tots encara tenim molt incorporat i, de fet, cada dia de la setmana prové d'aquest nom dels 7 planetes que els antics coneixien. Nosaltres, sobretot, ens procedeix del llatí. Mart és dimarts, Venus és divendres, i així amb tot. Fixeu-vos com el 7 formarà part de totes les tradicions. 7 cels a l'islam, 7 chakres en l'hindú, que a més van de baix cap a dalt, des de Muladhara fins aquí que estem tocant el cel. Per tant, 7, aquest número no és una quantitat amb el que ens hem de fixar. No és Ulisses va estar 7 anys amb els seus 365 dies que donen tants dies, no. És una xifra mítica, és una xifra màgica. Fixeu-vos el canelobre, que és la menorà, que és un dels grans símbols del judaïsme, també té aquests 7 braços, o les 7 notes de l'escala diatònica o els 7 colors de l'arc iris. Forma part de la natura i fins i tot de la vibració. Estem parlant de cicles còsmics. I en els relats que tenen aquesta part simbòlica tan important, no ens hem de quedar només amb la xifra. És cert que l'Odissea parla de 7 anys, però estem parlant d'un cicle important, d'un cicle rellevant que l'heroi està amb la protagonista d'avui, que és Calipso. L'Odissea també ens diu que vivia en una gran cavitat la nimfa, com us deia, la de cabells arrissats, perquè són molt guapes les nimfes que es troba Ulisses durant el camí. Són divinitats anteriors a les olímpiques, per tant, tenen atributs d'elles, però no formen part d'aquest panteó de 12 de l'Olimp. Un gran foc quemava en la llar i de lluny perfumava l'illa amb olor de llenya encesa de cedre. Ens està descrivint un lloc molt paradisíac, fins i tot en els aromes. El cedre, a la Bíblia, per exemple, el cedre del Líban, també és molt esmentat. Per tant, ens estem imaginant una cavitat com tota una galeria de coves en un lloc aparentment un petit paradís. I fixeu-vos, i ara ja entrem a veure hores tard, com Jan Bruegel, de la saga dels pintors Bruegel, estem parlant del segle XVII, els pinta, els dos amants, perquè estaran amorosament durant 7 anys, Ulisses i Calipso, en aquesta mena de galeria que s'enfonsa en el quadre cap al darrere, perquè són coves com descriuen les fonts. I aquí posa tota una colla de fruits, d'animals, de plantes, que ens estan donant aquesta idea d'abundància i de paradís, de lloc còmode d'habitar, privilegiat, i l'Odissea també ens parla de tota una colla de criades que envoltaven aquesta cavitat de Calipso. Fixeu-vos que l'he ampliat i aquí ens posa des de mol·lusc fins a tota una colla d'aliments, de fruites i de plantes exòtiques, tota una taula plena, perquè és un lloc on no s'ha de patir. El mateix espai està proveint d'aquest repòs i d'aquest paradís a l'heroi que ha arribat a l'illa d'Ogygia. Fixeu-vos seguint la mateixa línia com ens tornen a presentar una cova, també amb la parella aquí completament servida per les criades, que també en primera línia tenen aliments amb tota la facilitat del món, i si apropem la imatge veiem com ens està posant parelles d'animals, parelles d'ocells, parelles de lloros, perquè hi ha aquesta connotació de la unió d'aquests dos personatges en un lloc on tot és complaent, on tot és plàcid, on hi ha hedonisme en estat pur. En aquest cas, per l'Odissea, tots sabem que no es queda amb Calipso, tots sabem que arribarà a Ítaca, malgrat encara li quedin episodis per passar, però aquí aquest autor, fixeu-vos que en aquesta obra ens fa 3 plànols, que ens interessarà per anar desgranant la història. Per una banda hi ha els déus, que els representen al cel. Per l'altra banda hi ha aquest missatger, que ara en parlarem, que és Hermes, Mercuri pels romans, i en aquí tenim la parella.
Per una banda hi ha ella mirant-nos amb aquests cossos tan nacarats, això és molt habitual. A més, les fonts antigues parlen que les divinitats, quan s'apareixien, enlluernaven. I també, com per aquí al darrere, totes les criades estan traginant. I hi ha tota una colla de morets i de béns luxosos per donar-nos a entendre aquest espai idíl·lic on està la parella. Però el que ens explica l'Odissea, de fet l'Odissea comença que Atenea, que la sabem reconèixer aquí amb el casc, està intercedint pel seu heroi, ella és una gran protectora del seu heroi Ulisses, per dir-li ja no pot estar més allà, ha de seguir el seu camí, perquè Ulisses se'n vol anar d'aquesta illa, perquè vol arribar a la seva llar i a Ítaca. Per tant, el pintor, molt veladament a la part alta del quadre, ens està presentant aquesta assemblea dels déus i aquí tenim a Zeus amb la seva àliga, que també és molt simbòlic, l'àliga, que és un animal que fins i tot pot mirar el sol i que vola des de molt alt i veu des de molt lluny, és el gran atribut d'aquest déu del cel per excel·lència. I envien a Mercuri, que és el missatger dels déus. Ja el vam veure en la sessió de Circe, però em volia aturar amb aquesta figura, aquesta és una peça en història de l'art molt coneguda, de Jean Bologna, perquè Mercuri és un déu que fa de missatger, vola pels aires, sempre el trobareu amb les ales a les sandàlies i el casc, i porta aquest atribut important del caduceu, que el trobem encara en les nostres farmàcies. I us deia abans que us fixéssiu en Mercuri, perquè Hermes és el nom grec, Mercuri és el nom romà, i també és molt interessant el símbol de com el planeta Mercuri és el que es mou més ràpid i la divinitat Mercuri és la missatgera que va ràpidament travessant els cels a executar el que els déus han decretat en la seva assemblea. I per tant, ell arriba aquí i fixeu-vos aquí com l'amoret, que està simbolitzant l'amor o la unió que està tenint lloc en aquesta illa amb aquests dos personatges, el vol fer fora, perquè no s'acabi aquest suposat idil·li en aquesta illa paradisíaca. Quan Calipso rep la visita d'Hermes dient-li que els déus han decretat que l'heroi ha de seguir el seu camí, ella s'enfada. Diu, esteu envejosos de mi, déus, quan jo l'he salvat, que anava a cavall d'una quilla sol, i l'he estimat i l'he nodrit amb tots aquests aliments i amb tots aquests afalacs. Tenir cura d'ell és el que ha fet durant un munt d'anys. Aquí l'artista ens representa aquest moment que el rescata. És a dir, fixeu-vos, us he ampliat aquí, com està agafant a Ulisses. Malgrat he posat la imatge una mica més clara, no es pot apreciar prou bé, però en aquesta zona d'aquí es veu les restes del naufragi. En la sessió passada vèiem que Ulisses arribava a l'illa de Calipso amb tota una tripulació, en canvi aquí ja arriba completament sol. Fixeu-vos que surt de Troia amb 12 naus, que també és un número simbòlic, el 12, i quan arriba a l'illa de Calipso ja és un nàufrag completament sol, ha anat perdent tota la seva tripulació pel camí. És un procés on es va depurant la història d'Ulisses. Molts artistes el representen en aquest moment, però ara que ja sabem més o menys la història, fixeu-vos en el detall. Aquí tornem a tenir Hermes amb les ales, el caduceu molt visible, i fixeu-vos aquí com ella, en el fons, està escandalitzada que li vinguin a prendre aquest home que li està alegrant els dies, però en canvi aquí ja tenim aquesta idea d'un Ulisses que ja està molt trist, que ja està cansat, està melancòlic, està en un altre moment. Aquesta que és de Luca Giordano, aquí està com en una escena d'un altar, però us l'he posat només perquè ens fixem en aquestes fonts d'aquí, perquè fixeu-vos fins a quin punt era una mena de paradís que parlaven de 4 fonts que hi brollaven amb una aigua molt blanca. En el paradís edènic, en el nostre paradís bíblic, també parlaven de 4 rius. Per tant, aquesta idea que durant un temps s'ha passat l'heroi un parèntesi en un lloc on tot era senzill, on l'aigua brollava
les criades atenien, el menjar era assequible, tot era bondadós. Aquí tenim un exemple, com veiem l'altre dia, d'un artista que posa molt d'èmfasi en la construcció, tot i que l'Odissea ens parli d'una cavitat o d'una cova, com hem vist en les primeres obres. Aquí l'autor, en ple segle XVIII, ha fet una arquitectura molt grandiloqüent, com si fos un palau de la seva època, amb totes aquestes escultures de caire clàssic que ja estan ornamentant el palau, amb ella i les criades per aquí voltant, i aquí sí que podem veure molt bé aquesta idea d'Hermes creuant el cel per anar portant el missatge dels déus, aquí enmig dels núvols, aquesta idea de sobrevolar que només una divinitat podria fer. Aquí també tenim un exemple de com la deessa Atena, que la identifiquem molt fàcilment pel casc, les que heu vingut a tantes sessions, és un personatge que ens ha sortit molt sovint. Aquí l'artista ens representa a Calipso espantada perquè els déus estan alliberant el seu estimat heroi i aquest gest, gairebé també com si fos una pintura religiosa, en què l'estan traient de la illa. Aquí l'artista ho ha copsat d'una manera diferent. O Angelica Kauffman fa una dona, en aquest cas, li fa aquest gest apuntant al cel perquè ella posa a cel i a terra com a testimonis que el seu amor cap a Ulisses és sincer. Això les fonts també ho descriuen. Ell s'estima aquest home, però Ulisses està trist i vol marxar. Fixeu-vos aquí, en aquest cas això il·lustrava una publicació, però veiem molt bé els detalls que dèiem abans, les sandàlies alades o el caduceu amb les dues serps, que també és aquesta idea simbòlica dels equilibris, dels yings i els yangs, i també tant amb la indumentària d'ella com en el mobiliari, els neoclàssics intenten recrear amb molt de delicadesa aquest món de l'antiguitat clàssica a partir de tot el que ja s'ha anat descobrint. Aquí sí que ens representa molt bé en un primer pla, amb aquest barret vermell que moltes vegades el trobareu com a atribut d'Ulisses, de navegant, aquest Ulisses pensatiu, nostàlgic, de fet la paraula nostàlgia ve precisament de nostos, que és aquest retorn, aquest concepte de tornar cap a casa. Està aquí a la vora d'un penya-segat, veiem el mar, però en canvi en aquesta part d'aquí, amb una cova, sí que veiem, malgrat que molt desdibuixat, a Hermes, que li està dient a Calipso: soc missatger dels déus i vinc a que alliberis aquest home. Vinc a donar-te l'ordre que els déus han decretat que aquest senyor ha de seguir el seu camí de retorn i l'has d'ajudar a fer-ho així. Ara és quan trobo molt a faltar la vostra presència a la sala, perquè ara riuríem tots una mica. La trobo a faltar en general, però en aquests moments penso en les reaccions que teníeu, perquè en aquest cas, com vam veure també en la sessió de les Amazones, Honoré Daumier fa aquesta Calipso més desgarbada, que està ella pensativa perquè està molt trista, perquè o bé l'heroi ha marxat o sap que està a punt de marxar. Però ens trenca una mica el mite d'aquestes belleses clàssiques de les divinitats tipus nimfa. Aquí ja estem al segle XIX i ens pinta, podem entreveure només la figura amb aquest gest trist d'aquesta Calipso, amb aquesta platja solitària, com ja ha quedat abandonada, o aquesta peça que avui l'he posat a les xarxes socials i la gent em feia comentaris. Potser el Celestin Anatol Camel no el coneixeu, però és una peça magistral d'aquest XIX que fa aquestes peces de marbre clàssiques amb una alta execució tècnica, però aquí la reflexió és: quan no hi ha una pintura on pots posar l'entorn, on pots posar la cova, on pots posar el mar, on només tenim una figura en 3 dimensions i hem de dir que és Calipso, a diferència d'altres figures femenines, no hi ha un atribut concret. Penèlope pot tenir una peça de filar, o Afrodita pot tenir un mirall o tota una colla d'atributs. Circe podia tenir aquella vareta amb la qual convertia els homes en animals, etc.
Andròmeda podria tenir unes cadenes. I en el cas de Calipso, què pot tenir quan despullem la figura i és una sola escultura que t'ha de donar peu a pensar que es tracta d'aquesta figura de l'Odissea? Doncs és el gest de solitud i la llàgrima per l'abandó d'Ulisses, perquè acaba de marxar el seu amor. I no hi pot fer res, no pot anar en contra dels déus. La vida segueix el seu curs. Aquest artista ha fet exactament el mateix amb aquesta llàgrima i aquest gest trist, abatut, aquí amb el cinturó completament tret. Això tindria simbologia en la relació a la nit de noces, però ara no m'extendré. Aquesta amb el clatell blanc i negre l'he posat perquè m'ha semblat molt curiós que l'artista utilitzés un antifàs. Normalment l'antifàs associaríem a carnavals o Dionís, però en aquest cas l'etimologia de la pròpia paraula de Calipso es relaciona amb el verb calipto, que és tapar, ocultar, encobrir. De fet, aquesta cova i aquesta illa tan remota on ella estava, d'alguna manera és un lloc on durant 7 anys ha quedat completament ocult aquest personatge. I m'ha fet gràcia la referència de l'antifàs que jo dedueixo que té a veure amb aquesta ocultació. Aquí Boclin, aquí estem a finals del segle XIX i només us destaco aquest Ulisses pensatiu d'esquena i l'element de la corda, perquè ella és una nimfa i com a tal, igual que Circe, també canta. Aquest és un element que també trobarem en aquest tipus de divinitats. Fixeu-vos aquí la cova molt més aspra que ens ha dibuixat aquest artista. Aquesta és la que hem fet servir per la difusió i aquí començo a encarar al final, perquè fixeu-vos que aquest element d'aquí és un mirall i aquí hi ha tota una colla de joies perquè les divinitats homèriques i olímpiques anaven engalanades. De fet, la sessió de Pandora vam veure com els déus l'engalanaven perquè aquesta bellesa que enlluernava els antics grecs tenia aquesta part també de tenir els elements que la decoraven a la pròpia figura femenina. I ella té tot això, però està sola i trista davant del mar. Això ja estem en època victoriana, fixeu-vos, és gairebé finals de segle. Agafar algú completament d'esquena és una influència també de la fotografia en l'art, aquest on poses l'enfoc. Només amb el gest ens ha de donar a entendre tot, perquè no li veiem el rostre, i aquí està donant-lo l'esquena, però sabem perfectament que està trista, és jove i és una deessa, però està trista perquè ha perdut aquest gran amor. Aquí els veiem, ella s'agafa a Ulisses. Aquesta l'he posada, si no coneguéssim la història potser seria difícil d'identificar, però també hi ha uns versos de l'Odissea que ens parlen de prats on hi havia violes i julivert, com dèiem abans, i aquí és bonic que ha posat tots aquests colors violetes o liles a l'artista. També hi ha un moment que parla que sobre el mur hi havia una parra novella amb els seus raïms ufanors, aquesta és la traducció de Carles Riba, però fixeu-vos aquí com ens ha dibuixat això, també és signe d'abundància. El raïm i el vi és un dels grans aliments i de les grans riqueses d'aquest Mediterrani, on Grècia és el paradigma, i també ella vestida amb unes robes molt fines i cobrint-se el cabell, perquè també l'Odissea parla que hi ha un moment quan ja els déus li han dit que han de marxar, que es cobreix i l'ajuda perquè Ulisses està construint la nau, però aquí el veiem com en la resta dels quadres veiem en aquest moment pensatiu de nostàlgia, d'enyorament de la llar mirant al mar. Aquí és un gest més dramàtic on Calipso intenta retenir-lo, però fixeu-vos que les criades ja l'estan ajudant, les serventes l'estan ajudant a posar tota una colla d'aliments perquè pugui fer el camí a la nau que s'ha construït amb els arbres de la illa. I aquí, això ja és segle XX, mitjans del segle XX, alemany, Max Beckmann, com ens els presenta en aquest to més hedonista, amb aquesta concupiscència que estan els amants durant aquests 7 anys i ens presenta un Ulisses com gaudint d'aquest petit
món idíl·lic que ha suposat la illa d'Ogygia. No he volgut deixar de posar el nostre Ricard perquè és un gravat que acompanya la traducció una edició especial que acompanya la traducció de Carles Riba de l'Odissea i fixeu-vos que Ricard fa el mateix. Des de la cova, amb les seves orenetes, posa un Ulisses, tenim els dos personatges d'esquena i aquí ell mirant l'horitzó, deduïm que amb aquesta nostàlgia. Us passo alguns il·lustradors que en el fons estan repetint el mateix, amb aquest to de petit paradís i aquesta nimfa tan bonica. Aquí també amb aquesta esquena donant-nos a entendre que ell ja ha marxat amb la nau que està partint en l'horitzó i tampoc podem veure-la però deduïm que hi ha una tristor només amb el gest i amb aquest fet d'estar mirant l'horitzó d'esquena. I us volia dir que la illa de Malta, que era una de les que veiem al principi dels mapes, que era una de les possibilitats, de fet hi ha un lloc que es diu Calypso Cave, que es pot visitar, i m'ha fet gràcia posar-vos una fotografia. Per tant, hi ha gent que reivindica que aquest és l'espai. En el món cinematogràfic també s'ha portat a Calypso, fixeu-vos també el gest d'intentar retenir-lo i ell que ja està en una altra fase. I aquí volia entrar en la reflexió final. Calypso intenta retenir-lo, a part de les diferents abraçades que hem vist, oferint-li la immortalitat. Un humà mortal té l'opció de ser immortal. És molt temptador, això. En lloc de 7 anys és com per quedar-se tota la vida, sense fatiga, sense treballar. De fet, a la versió grega, Athanatos és immortal. Theoi, Athanazoi, és els déus immortals. Athanatos vol dir la A aquesta privativa, la A que fa una negació, com vèiem el dia de les Amazones, quan dèiem que una possibilitat era que fossin sense pit, és sense Thanatos, i Thanatos és una divinitat. De fet, de la paraula Thanatos arribarà la nostra paraula tanatori. Thanatos és una divinitat que, juntament amb el seu germà Hypnos, es caracteritzen per venir-te a buscar. A vegades ens ve a buscar la son i ja no podem més, no? És la sensació aquesta que ens està vencent la son i ja ens cau al cap. Thanatos és una mort sense violència i és molt interessant el símbol que siguin germans de la nit. Nyx té aquests dos germans, Hypnos i Thanatos, que trobarem representats amb bales perquè van a buscar els difunts per anar al més enllà. Per tant, si tu ets un Thanatos, ets un immortal, perquè Thanatos no et ve a buscar. És molt bonica l'etimologia en aquest sentit. Per tant, fixeu-vos, tots els déus de l'Olimp són immortals i no envelleixen. No envelleixen. Per tant, totes aquestes divinitats femenines, com Calypso, tot i que és una nimfa anterior als olímpics, són joves, són boniques, tenen poders i no envelleixen. Llavors Calypso li diu al seu amant: queda't amb mi i jo et faré immortal. I a més, jo seré guapa tota la vida, no envelliré mai. Per tant, la teva esposa Penèlope no pot competir ni amb la meva bellesa ni amb aquesta possibilitat que et dono. I en canvi, Ulisses diu: tens raó, la discreta i prudent Penèlope envellirà i no serà mai tan bella com tu, que ets una dea, que ets una deessa. Però jo el que enyoro és la meva llar i la meva muller, mortal com jo. Bonica la història. Aquesta fidelitat dels dos personatges. I la reflexió final d'avui per mi és: el cànon de bellesa clàssic que veiem tots els museus del món era aquest. I ara, això és com una caricatura, però aquesta imatge ens és familiar. La reflexió és: la felicitat d'Ulisses, com la de tots els mortals,
és fugaç, perquè nosaltres som finits, nosaltres no som immortals, Thanatos ens vindrà a buscar algun dia amb les seves ales. Per tant, la felicitat dels humans és preciosa perquè és fugaç. Quan hi ha algun moment a la vida que tu has considerat que toques el cor o l'ànima i ets feliç, saps que allò és com pols daurada que se t'escapa. Però quan tu toques allò, té moltíssim valor precisament perquè se n'anirà. En el moment en què un humà està aquí tocant la felicitat, fins i tot els déus ens envegen. I per tant, Ulisses decideix que segueix el seu camí. Jo us proposaria, en aquest hivern complicat que ens està arribant, que intenteu, ja que estem forçats a tancar-nos i estar dins, tenir com una cova, com la de Calipso, o com deia Virginia Woolf, l'habitació pròpia, per intentar trobar aquests moments que després dius, ostres, allà vaig ser feliç, perquè seran aquests moments, com diu Joseph Campbell, que toques l'eternitat. No espereu l'eternitat quan ja ens morim, sinó aquests grans moments que fan que la vida mereixi ser viscuda. Ulisses torna a la seva llar i tots sabem què és el que ens ha tocat al cor i hem tocat aquest moment d'eternitat. Com diu Jane Houston, los mitos son aquello que nunca aconteció pero que siempre están ocurriendo. Doncs a Calipso, per molt guapa, per molt boniques que estem, per molt de botox que ens posem, no hi ha res com aquests moments que estan relacionats amb l'amor que toques, aquesta part que ens fa terns. Moltes gràcies.